Pues jo l'altre dia em vaig comprar un vestit de Chanel que em va costar 1.500 euros. És moníssim. Pues a mi el 21 días em va costar 55. I mira quin iPhone m'ha regalat el meu home. Ah, sí? Pues el meu és millor perquè té la pantalla més gran. Però el meu és més car segur. Pues no, perquè el meu té una poma que és edició limitada i entonces és més car, vale? Pues oh. Pues vale. Xiquets, aneu-hi de sopar? Però tu tens un iPhone? No, és que a mi no m'agraden les marques exclusives. Va, en sèrio, eh? Sí, Però mai has tingut alguna cosa d'Armania? sí, home, soc de pijos. Pues nosaltres no vulguem eixir amb tu, de sopar. Sorry. Però per què no? Perquè nosaltres només defensem les persones que vestixen bé i de marca. Exacte, les marques les hem de per a nosaltres i tu no vistes de marca. Ai, Mari, mira quines cintes m'ha pintat. Ah, sí? L'altre dia em vas comprar un vestit de Chanel xulíssim. Pues mira l'iPhone que tinc. Ala, té estrelletes, però mira el meu és bonico. Va costar més car, vale? No, és que el meu és de l'última edició. El meu és després i s'edició. No. Xiquets, aneu-hi de sopar? Mira, xiquets, aneu-hi de sopar? Però tu tens un iPhone? No, és que no m'agraden les marques exclusives. Va, en sèrio, eh? Sí. Però mai has tingut una marca de... No, mira,